L'Orfeó Balaguer ha ofert aquest diumenge el seu tradicional concert de primavera a l'església de Sant Domènec. L'acompanyament musical del concert, Benvinguda Primavera, ha anat a càrrec d'Ensemble Ventus, un octet de clarinetistes, amb Arnau Messeguer buissant al piano i tot sota la direcció de Miguel Castro Santa Fe. També han participat els alumnes del conjunt coral de l'Escola Municipal de Música. A la primera part s'han pogut escoltar obres clàssiques com l'Allegro con brio de la Sinfonia número 25 de Mozart, la Marxa persa de Johann Strauss o The Sound of Music i la Conquesta del Paradís de Vangelis. A la segona part el repertori ha continuat amb peces emblemàtiques com El llac dels cignes de Tchaikovsky o la cançó de Brest per a una princesa negra d'Antoni Rodríguez. Miguel Castro ha destacat el programa del concert com a molt variat, que oferia un repertori amb obres de grans compositors i música clàssica i contemporània. Sí, ha sigut un concert, jo crec que molt innovador, molt diferent al que estàvem acostumats a fer, amb un octet de clarinets, amb l'Escola de Música, amb l'Orfeó, és a dir, un conjunt de 80 artistassos que han fet una festa del cant coral i de la música de la que podem estar molt orgullosos. Cada concert de primavera intentem innovar i aquesta ha sigut la nostra proposta aquest any. Sí, volíem trencar una mica amb el repertori més tradicional de l'Orfeó, veure que el cant coral pot fer peces des de musicals fins a peces clàssiques, òpera, és a dir, un ventall d'obres que ens donen aquest abast a tant públic i jo crec que ha agradat moltíssim, inclús nosaltres mateixos com a músics hem gaudit moltíssim. El president de l'Orfeó Balaguer, Esteve Biel, ha valorat de forma molt positiva la participació per tercer any dels alumnes de l'Escola de Música, una sinergia que també té el seu retorn per part de l'Orfeó al concert de l'escola. Hi ha una altra cosa que a nosaltres ens enorgulleix molt, el fet de que aquest any ja és el tercer any que els alumnes de l'escola coral, de l'escola de música, a la part coral, ja és el tercer any que ens acompanyen. No podia ser que l'Orfeó Balaguerines per una banda i els nanos de l'escola de música per una altra. A Déu gràcies, ja tenim les coses ben endollades pel fet de que any rere any ho fem. Ara ja nosaltres també els tornem la visita a la seva festa de final. L'any passat va ser el primer any que ho vàrem fer i van estar molt contents, sobretot perquè es van quedar parats en el moment que ells començaven a cantar i van sentir les veus, diguem-ne, fortes de l'Orfeó i es van girar tots i van fer la gran rialla. El cant de la Senyera, com a cançó final del programa, ha alçat el públic present a Sant Domènec. Com ha vist novament, la participació de l'Escola de Música ha tancat el concert.